Doncs endavant, bon vespre a tothom, benvinguts al segon programa Cens i Rauxa del Cens al Poble Català. Serem cada dijous de 10 a 11 per divulgar el projecte i per informar-vos dels propòsits, les metodologies, els principis i els requisits d'aquest projecte. Aquests programes tenen com a anfitrió el propi Cens, que gestiona l'espai, i hi haurà sempre col·laboradors o simpatitzants del projecte per elaborar continguts i que seran els locutors del dia. Avui tenim l'Ingrid, tenim en Ramon, benvinguts, que ens acompanyareu en aquest espai, en aquest segon programa. Aquests programes d'una hora consistiran en 3 blocs. En primer lloc, el cens i les seves particularitats com a projecte. En segon lloc, l'actualitat política o l'actualitat sobre les xarxes pel que fa al cens o pel que fa a la nació catalana. I finalment, un darrer bloc per a resoldre dubtes sobre el projecte o sobre qualsevol contingut del programa. I en acabat, abans d'acomiadar-nos, us recordarem les maneres de col·laborar amb el projecte i els canals oficials per tenir-ne més informació. Comencem, doncs. Bon vespre a tothom. Què és el projecte Cens del Poble Català? Cens del Poble Català és el projecte d'iniciativa civil que té per finalitat censar la nació catalana. El conjunt de catalans arreu, independentment del passaport que les cultures amb estat els hagin lliurat, i un cop censats puguin i formin el seu demos decisori com a primera estructura d'estat per a la creació del seu propi estat cultural en pro de la preservació de la seva cultura, com fan més de 100 estats en pro de la preservació de sengles cultures. Vagi per endavant i segons el que acabeu de sentir. El projecte Cens Català no proposa, pren les modalitats d'adscripció a censos nacionals de les cultures amb estat que miren de preservar la cultura pròpia. I si ha de censar la nació catalana, hem de mirar de fit a fit les eternes qüestions, qui és català, on són els catalans, o com puc saber si els catalans existeixen. Però no ho fem des d'una mirada moral, filosòfica, no. No fem front a cap debat. No parlem d'una moralitat, d'una filosofia, d'una religió. Parlem de com es fan les coses en el món que ens ha tocat viure. Nosaltres volem existir com a cultura catalana en el món, i per fer això ens cal un estat en pro de la cultura pròpia. I abans que un estat, una nació política. I una nació política per via del seu cens. En definitiva, la llibertat d'un poble per via del seu cens. Això que us expliquem avui esdevindrà un nou paradigma polític. Bé, un nou paradigma per a vosaltres, els catalans, però el món sap perfectament el que us explicarem avui i a tots els nostres programes. I, de fet, ho aplica dia rere dia d'ençà força temps. Bé, el primer aclariment imprescindible és que sempre el fet de censar individus per formar part d'un col·lectiu determinat, tot considerant uns requisits concrets, per exemple, els inscrits a un gimnàs o a una entitat de lleure, o els inscrits a una cultura, com és el cas, o els inscrits a una entitat financera, sempre hi ha individus que compleixen els requisits i d'altres que no els acompleixen. I no n'hi ha prou només amb la voluntat de ser part d'un col·lectiu. És un pas ineludible. La voluntat de ser part d'un col·lectiu és ineludible i és necessari. Però ser part d'un col·lectiu és permeable. És una entrada i una sortida constant d'individus que no ha de ser una voluntat entesa en pro del compliment d'aquells requisits. Però, a més, aquesta condició de compliment o incompliment no és estàtica. Hi ha individus que poden acomplir els requisits més endavant, que poden fer per tal de complir un requisit determinat en el decurs del temps. Aquest projecte, per tant, no és una excepció. I no és una excepció perquè sense una cultura. I una cultura és una realitat permeable i és una realitat viva. Hi ha gent que, malgrat entendre i compartir les raons del projecte, i entendre el projecte i compartir-lo és necessari per poder abraçar-lo i per poder, i més en aquest espai us viurem molta informació perquè el pugueu abraçar i perquè us desfeu de tots els dubtes, de tots els xantatges efectius, de totes les pors que tindreu o que algú us voldrà fer tenir. Aquestes persones que entenguin i comparteixin el projecte potser n'hi haurà que primer se'n sentiran exclosos, però
malgrat tot, si l'han entès i comparteixen les raons del projecte, no el refusaran veritablement, perquè s'avenen a la finalitat. En un futur proper o llunyà, fins i tot, podrien, a més de venir-se al projecte, esforçar-se o fer per tal de complir algun dels requisits que encara no compleixen, però que són necessaris per formar part d'aquest col·lectiu. Pot sonar una evidència, però sempre cal recordar aquestes evidències. I per això cal aclarir d'antuvi i és rellevant per la salut del projecte d'aclarir això i per la seva divulgació i perquè això sigui un succés. A més, penseu en dues realitats. Aquest projecte, censar un poble per tal de crear un subjecte polític, no és un cens nacional. És un cens per crear un estat-nació cultural. I un cop creat un estat-nació cultural de catalans, les primeres lleis, una de les primeres lleis, les més imprescindibles, les necessàries, de les primeres que s'aproven sempre, són la llei de ciutadania. I quan un estat català assumeixi una llei de ciutadania, aleshores, podrà ser més flexible que no pas allò que també sentireu avui, no pas els requisits que proposa el projecte Cens al Poble Català. I per una banda, i per altra banda, també cal tenir en compte que no ser en el cens, en primer terme, en el cens de catalans, no suposa un greuge individual, perquè al cap i a la fi, si algú sabe la finalitat del projecte, el projecte de preservar una nació, la nació mil·lenària catalana, la cultura autòctona de Catalunya, si algú sabe aquesta finalitat, per generositat, preval la preservació d'aquesta cultura a la qual individualment s'hi ha bé, i de la qual ell forma part, que no pas ser part d'aquest cens en el minut zero. Per tant, és una cosa que transcendeix a les persones. Jo potser formo part d'una llista o d'una entitat bancària o d'un projecte, però l'entitat bancària, una nació, són coses que transcendeixen a mi, jo moriré, però la nació continuarà. Sempre diem que si la gent fes coses només per veure-les ell, al llarg de la seva existència, Gaudí no hauria dissenyat mai la Sagrada Família perquè no l'hauria vist mai acabada. Per tant, les persones fem aquestes coses, fem coses que transcendeixen a la nostra existència. I una nació, preservar una nació, és una cosa que transcendeix a la nostra existència, però que volem que existeixi, volem protegir-la perquè els nostres fills, els nostres nets, els catalans que ja ho són, els catalans originaris, els catalans de darrera hora i els catalans que vindran puguin ser-ne hereus. I, de fet, si us ho mireu bé, cap català no és censat enlloc ara mateix com a català, sinó que tots els catalans són censats com a ciutadans espanyols, com a ciutadans francesos o com a ciutadans de qualsevol altra nació amb estat que existeixi en el món. I, per tant, vist des d'aquest angle, tots els catalans mateix som d'un cens propi de catalans, perquè no existeix cap cens de catalans. El projecte pretén començar d'incorporar-los a un cens propi, un cens de catalans, però no com una llista tancada, sinó com una llista permeable que sempre serà oberta a les noves incorporacions. Gràcies, David. Bé, després d'aquests aclariments i aquesta exposició us parlarem dels principis rectors del cens. El principi rector principal, evidentment, és la protecció de la nació catalana. Cal ser fidel, per tant, a criteris culturals de la nació catalana. Cal tenir el màxim de paral·lelismes amb els estats-nació cultural actuals o amb els actes administratius realitzats per les independències culturals joves, com per exemple les bàltiques, Lituània, Estònia i Letònia. Cal un compromís entre simplicitat i precisió, i això és molt rellevant en qualsevol estudi. S'han de minimitzar els falsos positius que en diem, però mai en detriment de l'èxit de la iniciativa del cens. Ius sanguinis i nacionalitat per opció, a banda de matrimoni, són les formes d'adscripció al cens. L'ius sanguinis, que és del llatí, és la filiació, a Catalunya té com a fi de la Guerra Civil Espanyola com a punt de partida i explicarem les raons d'aquesta conclusió. La filiació, de fet, s'interromp ja a la quarta regeneració per efecte de certa colonització o grossa colonització i fa que la quarta generació no pugui estar abraçant pròpiament la cultura catalana
però és un deure poder incloure tots els individus per aquesta línia de filiació. El projecte Cens del Poble Català no és un cens nacional. És un demos decisori de catalans per a construir un estat-nació cultural com a única estratègia per a la preservació de llur cultura. Harmonitza criteris de censos nacionals de cultures amb estat per a més fàcil reconeixement i per a una natural homologació com a cens nacional el dia del que siguem un estat per a la llei de ciutadania. El projecte Cens no és un partit polític i no mira d'adherir-se a cap programa de formació política o associativa. Tanmateix, evidentment, convida els partits o altres associacions quan manifestin adherir-se als principis del cens a divulgar el projecte o fins i tot coorganitzar-lo. Gràcies, David. Bé, existim políticament els catalans? No, malauradament no. Els catalans culturals existim, evidentment. Jo cada dia parlo amb catalans i parlem en aquesta llengua i fem les coses que fem els catalans i hi ha alguna cosa que ens uneix, hi ha alguna cosa que ens relliga. En aquest cas és la cultura. Per tant, els catalans existim, evidentment. És un fet acadèmic, però no existim políticament perquè no sabem on són, cap ni un. No els podem destriar dels colonitzadors ara per ara o d'altres forans. Fins que no els censem, tot considerant requisits culturals de la nació catalana, no sabrem ni qui són ni on són. I què hem de fer, per tant, per existir? Censar-los. Hem de fer el nostre cens, hem de fer el cens del nostre poble. El Cens del Poble Català és un projecte de creació del subjecte polític del poble català, de la cultura autòctona de Catalunya, com el conjunt de catalans arreu del món independentment del passaport que les cultures amb estat els hagin lliurat. I fins aquí s'ha entès, no? Perquè de segur que si us parlo del cens del poble saharaui, o tibetà, o maputxe, o maasai, de segur que si us parlo del cens de qualsevol de les més de 4.000 cultures del planeta ho diu perfectament. I per què no s'acaba d'entendre quan parlem del cens del poble català? Doncs bé, perquè d'ençà d'algunes dècades vivim una lluita aferrissada per l'hegemonia de la definició de català. No sabem què és un català. Per una banda, hi ha la definició administrativa, la d'empadronats a una comunitat autònoma, la Comunitat Autònoma Espanyola de Catalunya. És una definició que no és cultural, és una definició que no s'adiu al dret de lliure determinació dels pobles. És una definició que ens diu que és català un conjunt arbitrari d'individus units aleatòriament a caprici d'Espanya, França, Itàlia. Són un conjunt d'individus que comparteixen administració, que paguen allà impostos allà mateix i que reben serveis de la mateixa administració. Però aleshores hi ha una altra definició. Aquesta és la que ens volen vendre o la que ocupa molts cervells de molts catalans. Però hi ha una altra definició, que és la definició cultural, la definició secular per als catalans, l'associada a la nació mil·lenària, i és la definició que s'adiu als principis del dret de lliure determinació dels pobles en pro de la preservació del patrimoni cultural del planeta i en pro de fomentar la pau i la igualtat entre nacions. Bé, i com ho fa el Cens del Poble Català? Doncs harmonitza les modalitats i els requisits d'adscripció dels censos nacionals de les cultures amb estat, que són la filiació, el matrimoni i la naturalització, o la nacionalitat per opció. Per què hem de fer això? Doncs bé, perquè, com hem dit, si refusem la primera definició, si acceptem que no són catalans tots els empadronats a la Comunitat Autònoma de Catalunya amb DNI espanyol, si acceptem això, hem d'acceptar que la cultura està estretament associada a la seva llengua, a la llengua dels catalans, al català. Hem d'acceptar que som una cultura, que la cultura és allò que ens relliga. I així ho reconeixem els catalans d'ençà segles i segles i segles. Ens reconeixem perquè tots abracem, tots som membres de la mateixa cultura. I no tots els residents a Catalunya tenen el català com a llengua identificatòria, per exemple. Però a banda d'això, que no hi ha catalans a altres regions d'Espanya i que no són catalans els residents de la Catalunya Nord. És per això que és important un cens, perquè aquests catalans també són part de la nostra nació cultural.
Hi ha la sospita que més de 350.000 catalans són actualment en diàspora arreu del món. I, per tant, català i empadronat a Catalunya no són la mateixa cosa. Per què ens cal un cens de catalans? Doncs ens cal, perquè a partir d'un cens de catalans podrem establir la primera estructura d'estat d'una cultura que vol esdevenir un estat i, finalment, poder protegir els trets fonamentals d'aquesta cultura nostra, la cultura catalana, com són la llengua, els costums, l'esperit de dret, l'ètica de relació d'uns vers els altres, vers l'entorn i vers la nostra terra, perquè som una cultura sedentària i tenim una terra històrica. I aquest cens l'hem de fer abans de la independència, que hem de poder prendre decisions des del minut zero. Fins i tot abans haurem de prendre decisions. Hem de prendre decisions per la nostra independència i per la nostra protecció cultural. Això no ho podem fer pas amb el cens autonòmic, evidentment. Amb el cens autonòmic hem pas protegir una cultura. Ho podríem fer si fóssim majoria a la nostra terra. Alliberem a un tros de territori amb tot el que hi ha dins, tots els habitants que hi ha dins, i com que la majoria dels habitants que hi ha dins són culturalment catalans, la catalana queda alliberada perquè el demos decisori és majoritàriament català i prendrà decisions, aquest demos decisori, en pro de la seva cultura. Però tinc una mala notícia. Som minoria. Estem minoritzats a les nostres terres històriques. Som minoria. I com ho sabem? Doncs bé, tenim algunes dades que són rellevants. A banda, la primera és que l'independentisme, i cal aclarir, un parèntesi, que independentisme i català no és la mateixa cosa, hi ha no catalans a favor de la independència de Catalunya, per tant, l'independentisme no és un moviment només de catalans, però és veritat que el fet de pertànyer a una cultura és correlatiu amb el fet de desitjar la llibertat d'aquella cultura. Hi ha una correlació molt alta. Per tant, si mirem les dades d'independentistes, l'independentisme no ha arribat mai al 50% del suport a cap de les eleccions autonòmiques. I això és una dada molt rellevant. Si agafem independentistes i considerem que la majoria d'aquests independentistes són catalans perquè els catalans desitgen la llibertat de la seva cultura, no arribem ni al 50% de cap de les eleccions autonòmiques. Però hi ha altres dades que també fan sentit. Per exemple, la llengua identificatòria. Segons l'IDESCAT, el 2018, només el 36% de la població té el català com a llengua identificatòria. Un 36%. Quina cultura es conforma en ser un 36% de la seva terra? Això només a Catalunya, però al País Valencià el 27% només s'identifica amb el català. A les Illes només el 35% s'identifica amb el català. A la Catalunya Nord en G un 10%. I això potser ha empitjorat en els darrers anys, perquè són dades antigues. Què passa, doncs, quan sou un 36% a la vostra terra? Doncs que no teniu prou massa crítica ni prou poder polític en democràcia per canviar la realitat en favor de la vostra cultura. Imagineu, per exemple, que teniu un Parlament i sou només el 36% de diputats en aquell Parlament i pregunteu qui vol el català com a única llengua oficial? I pregunteu també qui vol una televisió i una ràdio pública completament en català? Qui vol restituir l'esperit de dret català? I tot allò que emana d'un estat. El funcionariat, el cos docent. Com fareu una policia catalana si no teniu els catalans identificats? Com fareu una escola catalana si els professors i els mestres no manen d'un cens de catalans, sinó d'un cens on la majoria són castellans o gent d'altres cultures? D'on traureu els jutges catalans a fi de constituir un sistema judicial català si no sabeu qui són ni on són els catalans? Si algú té la solució, que m'ho expliqui. Coses com una dictadura de la minoria a banda són solucions que no ens serveixen. Si algú m'explica com preservar una cultura en democràcia sent minoria, que ens ho expliqui. Nosaltres no en traiem l'entrellat. Bé, i els catalans empadronats a Espanya no tenen el dret d'intervenir, per tant, en el seu poble ni en la seva terra. Els catalans del món tampoc. Com hem arribat fins aquí? Doncs bé, perquè només en els darrers 80 anys la colonització demogràfica
ha sigut constant i ha sigut creixent. I avui som una cultura minoritzada a totes les nostres terres històriques. D'ençà de 1939, Catalunya ha patit unes onades migratòries de castellans peninsulars que no hem pogut integrar i ells tampoc no els ha calgut integrar-se a Catalunya perquè han pogut desenrotllar-se amb altres castellans. Han constituït contracomunitats que viuen d'esquenes a la cultura autòctona, la cultura catalana, i per bé que molts dels seus fills han après el català, en molts casos un mal català, no és la seva llengua habitual, no el parlen gairebé mai i tampoc no s'hi identifiquen. Han modificat, per tant, el nostre ecosistema cultural i actualment ens disputen el territori. Hi ha algunes dades que us faran esgarrifar. D'ençà de 1940, la població de Dinamarca ha crescut un 52%, aproximadament, la de Suècia un 63%, la de Finlàndia un 50%, la de Bèlgica un 39%, 52, 63, 50, 39... Però és que en aquest mateix període de temps, del 1940 ençà, la població de Catalunya ha augmentat un 168%. Això és colonització demogràfica. Això no ho pot suportar cap cultura del món. Conclusió. Per poder protegir la vostra cultura us cal un estat cultural. I per a un estat cultural, un cens cultural. Per a un estat cultural català, el cens del poble català. No és legítim que tots els catalans d'arreu per filiació, matrimoni o d'individus crescuts en el si d'altres cultures que finalment hagin abraçat la nostra puguin decidir pel seu destí com a membres d'un mateix poble, ara sí. Així, existim políticament els catalans? Ara no. Ara els catalans som ciutadans francesos, espanyols o d'altres nacionalitats. Els catalans existiran políticament quan es censin, quan censin la seva nació cultural, els membres del seu poble, la cultura autòctona de Catalunya. Però com censen els estats? Bon vespre, Danques. Ens sentiu? Bon vespre. Bon vespre. Com aneu? Què tal? Com censen els estats? Doncs el més habitual és el que heu explicat, filiació, matrimoni i naturalització. I en el cas del cens del poble català, doncs ens mantindrem coherents amb aquest sistema, aquest model, que és el que la majoria d'estats del planeta, incloses les 20 democràcies plenes. El requisit de filiació és pels nascuts i establerts, no cal que siguin nascuts abans de 1939, i llur descendència, fills, nets i fins i tot besnets. La segona opció és la matrimoni, en què calen 10 anys de residència, no cal que siguin continus, però 10 anys de residència, les catalanes, i haver estat casat i convivint, estar casat o casada i convivint durant mínim 5 anys amb un català o catalana prèviament inscrit per filiació. I acreditar un nivell de C1 de català. El tercer requisit, el tercer model, és el de naturalització, en què calen 20 anys de residència, dels quals 10 han de ser continus immediatament anteriors, rebre la recomanació de 2 catalans inscrits per la via de la filiació i acreditar, evidentment, el nivell C1 de català. I un sotassignat conforme acceptes l'existència del demos català, de la nació catalana i declares que en vols formar part. I en síntesi, aquestes són les 3 modalitats que posteriorment en la web es detallaran de forma més tècnica. De documentació, per la via d'afiliació, la documentació és acreditar haver estat nascut o establert en terres catalanes abans de 1939 o ser descendent d'algú que compleixi aquests requisits. I això es pot demostrar amb llibre de família, certificat de naixement
I en cas de persones no nascudes però establertes abans de 1939, això es pot demostrar amb certificat d'empadronament, haver contret matrimoni aquí abans de 1939, haver fet la comunió abans de 1939 i possiblement alguna altra modalitat que detallarem més endavant, que seria ja per casos molt específics. I amb el llibre de família o certificats de naixement, doncs s'acredita la descendència. En el cas de matrimoni, hi hauria el certificat d'empadronament per mostrar la residència, el certificat de matrimoni, el llibre de família per demostrar que estàs casat amb la persona corresponent i després el certificat de CU de català. I en el cas de naturalitzats hi hauria també el certificat d'empadronament que acredita la residència, el certificat de CU de català i les dues recomanacions d'inscrits per filiació en el cens, doncs s'aconsegueix o bé amb un acte presencial o bé amb una... Bueno, ja veurem si llegim també algun altre mode de... El més lògic seria la presencial, que simplement és que aquelles persones es presenten juntament amb la persona que es vol naturalitzar i allà es validen. I bé, això és en síntesi de la paperassa bàsica que caldria per a les tres modalitats. Moltes gràcies, Danques. Molt clar, molt ben exposat. Bé, David, potser podríem obrir, ara que són 2:15, uns minuts per a reflexions dels nostres oients, per dubtes o algun tipus de debat. I ara em sembla que comença un torn de paraula. Oi, David? Sí, exacte. Fem un quart d'hora, 20 minuts, si us sembla bé, per resoldre dubtes, per fer observacions, aclariments. Després, en acabat, felicitarem tres persones. Hem escollit tres piulades que ens han agradat i que tenen relació amb els temes que parlem aquí, protecció cultural, la nació catalana. Les llegirem i felicitarem aquestes persones. Comentarem una fal·làcia. Cada setmana comentarem una fal·làcia, això en 3 segons o 4 segons, simplement direm la fal·làcia i la resoldrem i ens acomiadarem. Per tant, ara un quart d'hora, 20 minuts per resoldre dubtes. Em sembla que primer ha llevat la mà en Roger i després n'Isabel. Endavant, Roger. Hola, bon vespre a tothom. Em sentiu? Bon vespre. Perfectament, Roger, endavant. Abans he hagut de marxar i no he pogut escoltar tot el que dèieu, però aviam si algú em podria aclarir per què es marca aquesta data de 1939 com a... Bé, com a data que ha de ser abans d'aquesta data per poder ser considerat dins del cens. Sí. No, la resposta és molt simple, perquè si mirem el creixement demogràfic de Catalunya, és simplement com mirar les dades oficials. Veiem que després de la Guerra Civil, el 1939, el creixement demogràfic de Catalunya no és natural i creix, a més, que sempre hi ha una part de creixement que no és natural, perquè hi ha gent que ve de fora, hi ha desplaçament, no? Però creix a un ritme que no es pot integrar. I això és fruit de la colonització. Això, mirallant-nos en Estònia, per exemple, Estònia, quan va censar-se abans de la independència, va escollir el 1940, perquè el 1940, a partir d'aquella data, van començar a arribar a la població rusòfona, però a un ritme que no podien integrar-se i que, evidentment, no aprenien asturià ni abraçaven la cultura estoniana. I, per tant, això mateix és el que passa aquí. Des del 1939, si mirem el gràfic del creixement demogràfic, creix, però creix a un ritme de 1 milió de persones cada dècada. I això no es pot integrar. Diguem que el resultat que tenim avui de tantes persones que viuen d'esquenes a la cultura catalana és fruit d'això, de 80 anys, d'una arribada massiva d'espanyols peninsulars i darrerament espanyols ultramarins
i gent d'altra part del món que no es pot integrar, i això ha fet modificar l'ecosistema cultural, i actualment l'ecosistema cultural és que està a punt que si ve ara ve un nou vingut, per exemple, abraçarà la cultura castellana, perquè és la demografia dominant és castellana. És això, simplement que a partir d'aquella data el creixement demogràfic no es pot integrar perquè és massa, és molt gran, és una pujada en picat. No sé si us he aclarit el dubte o l'R vol aportar-hi alguna cosa més. Sí, gràcies. Afegir-vos sobre aquesta qüestió, Roger, que després, a veure, els estudis consideren que en els anys 30 el 95% dels individus a Catalunya parlaven català, perquè, entre altres coses, encara no ha entrat massivament el transport de masses, diguem-ne, no? Per a grans migracions, malgrat que ja havien començat. Però una cosa és que el fet que hi hagi una migració en un sistema cultural concret, si el sistema cultural és molt fort, encara que hi hagi nouvinguts, pots considerar que aquells individus, no el primer dia, evidentment, però en el decurs de veritablement poc temps, queden integrats al sistema. Per què 1939 i no 1942, diguem-ho així? Bueno, evidentment no podem triar el 1960 ni 1970, no? Però per què no un any o data tan concreta? Bueno, perquè té ja més enllà de la simbologia, hi ha un acte polític d'ençà de la pèrdua de la guerra civil, diguem-ne, i per tant allò és una dada que entén perfectament el món, com va prendre Estònia el 1940, que és l'entrada dels russos arran de la Segona Guerra Mundial. El 1939 és la final d'una guerra i, per tant, és el començament, diguem-ne, d'una estratègia també espanyola diguem-ne, colonització a banda de la política, la demogràfica i d'altres menes, diguem-ne. O sigui, és un punt de partida on pots considerar que allà, després d'una interrupció d'un cens propi o d'una catalanor pròpia, sigui per nouvinguts o siguin per filiació, ja en aquella època, aquell és un bon punt de partida per estirar el fil fins a l'actualitat. Malgrat els que hagin passat 80 anys. I contra més passin, més difícil és recuperar això. Evidentment, també per la documentació. Però pensem que és un punt de partida. Però això només passa en les terres espanyoles. En terres franceses considerem que aquest punt d'inflexió és 1955. Per tant, tot el que poguessin demanar per catalans a territori espanyol és el mapa lingüístic és en 1939, però el mapa lingüístic de catalans a França és a partir de 1955. Espero que aquesta segona idea també reforci la d'en David i us ajudi a entendre. Bon vespre, Isabel Castro, quan vulgueu. Hola, bona nit, em sentiu? Fantàstica. Val, bona nit. Avui, a veure, en primer lloc, sobretot, demanar-vos excuses perquè la setmana passada, quan estava parlant el Danco, jo arrossegava una setmana duríssima i em vaig quedar dormida al sofà amb el menjar a la safata davant la tauleta, diguem, de centre, amb els iPod posats, vosaltres parlant, jo ja no em vaig despertar més fins a les 5 i 10 de la matinada, seguda. I per tant, doncs, demanar-vos excuses als que la setmana passada estàveu aquí, a l'espai, perquè no és que jo me n'anés a la francesa, sinó que em vaig quedar completament adormida. I sobretot que en Danco no es pensi que era pel que deia ell, perquè justament, mentre segurament estava quedant adormida, estava notant mentalment preguntes i algunes coses que volia portar, no? I tanmateix, doncs, no vaig poder fer-ho. Per tant, vacances fins la setmana vinent, doncs m'he posat a la cuina fent coses mentre us escoltava i per tant no m'adormiré. A veure, dit això, justament l'última intervenció, la d'en Roger, ha tocat la qüestió que pensava que no s'havia tractat en l'exposició inicial. Per què 1939? A veure, a 1939 es produeix una reocupació de Catalunya, és a dir, el precedent l'hem de trobar a 1714, 1715. Això no vol dir que entre 1714 i 1939 no hi haguessin autoritats espanyoles que ens manaven, jutges espanyols que exercien aquí,
bisbes, pàrrocs, de tot, funcionaris espanyols destinats aquí. Però constituïen amb prou feines un 5% com a molt de la població. És a dir, i per això, precisament, la llengua catalana era la llengua d'identificació gairebé única del 95% de la població d'aquest país, perquè a més no vol dir tampoc que no arribessin persones d'altres indrets del món i d'Espanya, però vol dir que arribaven aquí i en qüestió de 2 mesos aprenien al carrer, perquè tothom era català, tothom parlava en català i això doncs, afavoria enormement la plena integració en qüestió de molt poc temps. A 1939 es produeix una reocupació de Catalunya, amb tota l'extensió de la paraula, i es produeix una aniquilació total de qualsevol escletxa que fins aleshores els catalans han pogut anar obrint entre el segle XVIII i el segle XX per anar una mica surfejant i esquivant la imposició de l'estat castellà per sobre de la nostra terra. Aleshores, no cal que m'estengui gaire explicant què va suposar el franquisme per al nostre país. I una de les coses que va suposar al nostre país va ser un genocidi cultural que ja s'arrossegava dels segles anteriors, però que es va aguditzar fins al paroxisme i que es va aplicar amb mà de ferro en tots els de la vida i de la societat i de la cultura i de la justícia i de l'administració i d'arreu. Un genocidi cultural que tenia com a una de les eines una programada colonització lingüística, fent servir segurament com a carnassa altres pobles d'Espanya que havien estat sotmesos a misèria i a persecució, com és el cas dels andalusos. Però ells eren l'instrument, no eren la causa, eren l'instrument d'aquesta política genocida cultural, que es va desplegar com no s'havia desplegat mai abans en els segles precedents des que varen perdre la sobirania, les institucions i l'autogovern. Per això 1939. I a mi em semblaria una mica estrany d'explicar això a un antifranquista, a una d'aquestes persones que ha fet de l'antifranquisme el seu motor de vida, perquè justament són els que ho haurien d'entendre més. I dissortadament a voltes em trobo que són els únics que no acaben, o n'hi ha d'aquests antifranquistes, diria que professionals, sobretot de l'esquerra de marc mental espanyol que tenim per aquí, que no ho acaben de copsar, no ho acaben d'entendre. No ho acaben d'entendre probablement per aquest marc mental espanyol colonitzat en què han estat imbuïts durant tant de temps. En què hi hem estat tots, però ells encara hi són, en aquest marc mental. I això és el que volia dir, no? Per què 1939? Per què no després? O per què no abans? Perquè el franquisme va significar una reocupació amb tota l'extensió de la paraula del país i, a més, el franquisme es va proposar i va dur a terme tot allò que estava al seu abast per consumar, ja se va sortir del tot, un genocidi cultural tal com s'entenen, és a dir, substituir, arraconar, minoritzar, substituir la cultura d'un poble per la del seu ocupant, no? Per la de l'estat ocupant. Només això, almenys per ara. Vinga, que parlin més, que jo tinc ganes de sentir idees d'altra gent. Genial, gràcies, Isabel. Ara no tenim mans llevades, però bé, és el moment de fer preguntes, si voleu. Em permeteu, David, un segon? Sí, endavant. Hola, no, és per dir-li a Isabel que tranquil·la, que no passa res per lo de la setmana passada,
Sí que em va estranyar que després de, si ho heu escoltat en diferit, ja ho haureu sentit, de que us al·ludia de si no teníeu res a dir, i bé, resulta que estàveu descansant. Però bé, és igual, tranquil·la, cap problema. I més que res, dir-vos que això que l'explicació que heu donat sobre el de 1939 és, vull dir, punt per coma la que hauria donat jo, si me l'haguessin preguntat. O sigui, en aquest sentit, ho heu explicat millor que ho hagués explicat jo. I bé, res més. Si algú més vol intervenir, endavant. David, Bé, m'agradaria comentar des de l'equip que gestiona aquest espai que i es veu des del xat també, que hi ha hagut interrupció en el so, que no se sentia molt bé. Això passa moltes vegades com a oient i no pas com a parlant, o sigui, els parlants no ens ho poden comentar això quan són participants, diguem-ne, de l'espai, perquè no sé què passa en l'aplicatiu Twitter, passen coses diferents i, per tant, se sent molt bé com a parlant, se sent molt bé com a participant de l'espai, però no simplement com a oient. Convido a la gent que tingui problemes, això ens ha passat altres cops, i altres cops, diguem-ne, en altres espais, una solució és tancar i tornar a començar, però això no ho podem fer penso que l'equip no ho pot fer des d'aquest espai del Cens del Poble Català. Per tant, us recomano que pugueu sortir sense por de l'espai, buscar un espai de millor cobertura, que a vegades és un problema també de cobertura, de senyal, de qüestió de nombre de dades que passen pel tub, diguem-ho així, i potser us podeu obtenir millor qualitat en el so. Probablement, quan sentiu l'enregistrament en diferit, no hi haurà aquests problemes. Si encara hi fossin en l'enregistrament, no seria un problema nostre, diguem-ne, pròpiament en la sortida de veu, però em penso que és més aviat en l'entrada de veu en els vostres dispositius. Si tinguéssiu algun problema en directe en aquest programa, és en diferit i, per tant, enregistrat el podeu sentir quan desitgeu. Algun dels nostres programes, en un programa anterior em sembla que ja l'han sentit 400 persones, especialment en diferit. Per tant, us convidem sempre a sentir-lo altre cop a qualsevol de les hores que tingueu del dia. Gràcies. Bé, genial. Potser podem recordar que per poder intervenir heu de clicar el cor que teniu aquí baix i a la dreta teniu una mà. Si cliqueu la mà, com jo faig, us entendrem que voleu parlar i us deixarem de parlar, per tant, qui vulgui intervenir, qui tingui algun dubte, alguna pregunta, alguna observació, que faci això. Mentre no hi ha dubtes, jo sí que diré una cosa, i si no hi ha dubtes, després ja llegirem les 3 piulades i anirem tancant l'espai, Però sí que diré que, pel que fa a la intervenció de l'Isabel, que ha estat brillant, m'agradaria insistir en una cosa que ella ha dit, és veritat que la construcció d'un estat cultural, un estat cultural català, no va en contra dels castellans ni tampoc dels castellans que resideixen entre nosaltres, d'acord? Sinó que va en favor de la cultura catalana i de la nació cultural catalana per a protegir-la. I per tant ells tenen, igual que nosaltres, ara tenim drets nacionals i polítics en una nació que no és la nostra, que és la nació castellana, ells tenen drets nacionals i polítics en una nació que sí que és la seva i, malgrat la construcció de l'estat cultural català, ells continuaran de tenir drets nacionals i polítics allà on els tenen ara, que és a la nació cultural castellana, i per tant podran decidir l'esdevenir i podran decidir coses sobre la nació cultural castellana, que és la seva. No traiem drets polítics a ningú. La construcció d'un estat cultural no treu drets polítics ni nacionals a ningú, sinó que cadascú tindrà drets nacionals i polítics a la seva nació. Ara els catalans no tenim drets nacionals i polítics a la nostra nació perquè no s'ha constituït com a estat. Estem dissolts equivocadament en un cens espanyol, en un cens francès o en el cens d'algun estat cultural que existeixi en el món, pensant en els catalans en diàspora. Per tant, la construcció d'un estat cultural no va en contra dels castellans que mantindran els seus drets polítics a la nació castellana, sinó que va a favor de la protecció de la nació cultural catalana i a favor que els culturals catalans tinguem drets polítics a la nostra nació. És constituir-nos com a subjecte polític per a decidir coses sobre la nostra nació i per a decidir coses
per a la gestió de la terra allà on decidim, les terres on decidim constituir-nos com a estat i els nostres recursos naturals. I també insistir que, l'Isabel ho ha dit, no? Que la gent que ha vingut aquí a treballar després de la Segona Guerra, després de la Guerra Civil, perquè venien a treballar, no venien pas perquè els agradava viatjar ni conèixer el món, venien aquí amb una mà al davant i l'altra al darrere, en acabar de la Guerra Civil, a guanyar-se les garrofes. Eren utilitzats per Espanya de carnassa per repoblar aquest territori de gent de parla castellana. I no és en contra d'aquesta gent. Aquesta gent tindrà drets polítics a la seva nació, que és Espanya. Però no és perquè sí que vinguessin andalusos, ni... És que els andalusos també han estat un problema per a Espanya d'ençà segles. I això és una cosa que no es diu prou o una cosa que no se sap. Tothom... Sí que es diu a vegades que durant la Guerra dels Segadors Portugal va aprofitar el moment per desempallegar-se d'Espanya, i això és veritat, no? Però el que no es coneix tant és que els andalusos es van aixecar contra Olivares i cridaven que se le da a Sevilla el que de Castilla. Per tant, ells es sentien més pròxims als portuguesos que no pas a Castella, els castellans, diguem, I fins i tot el capità general d'Andalusia va intentar o va conspirar en contra de Castella i va intentar proclamar-se rei d'Andalusia amb el suport de França i el suport d'Holanda. I aquestes són coses que no se saben, que també hi ha hagut una mica d'estires i arronses, per dir-ho així, finament, amb els andalusos. Castella i Andalusia han tingut els seus problemes històrics i, per tant, no sé si és casual o no, però el fet d'empobrir aquell territori, perquè Espanya o Castella l'ha empobrit, Castella és un territori que no té vida pròpia econòmicament, és un territori que tot és pla i no serveix gaire per res, ho dic així, en plata, ja ens entenem, i que històricament el que fa és anar absorbint recursos, anar absorbint i anar buidant tot el que té al seu voltant. Va buidar Andalusia, va robar l'or i la plata dels inques i dels asteques, i quan ha acabat ha buidat Salamanca i ara li toca buidar Barcelona i buidar València. I és el que vivim ara, el buidatge de Barcelona i el buidatge de València. Bé, si no tenim més mans llevades, no sé si la de l'R és d'abans o d'ara, en tot cas et deixo parlar si volies parlar i anem tancant l'espai. No, gràcies, David, que abans de finalitzar l'espai sempre tenim una secció d'agenda, notícies, tenim una nova col·laboradora en el programa que presentaràs tu mateix quan sigui el moment, quan acabem les anteriors seccions. I ens manquen 6, 7, 8 minuts per acabar, per tant, filem agulla i agrairem que hi sigueu en aquest espai. Doncs bé, potser ara podríem precisament enfilar sobre les 3 piulades o enfilais de la setmana. Començaré jo, si voleu alternar amb mi, David. Jo per un perfil que es diu Som i Serem, i diu: un català és simplement un espanyol que viu a Catalunya i té DNI, segons la llei. El poble català no existeix perquè no és enlloc, no consta ni qui són els membres de la nació catalana. I la nació catalana no són pas, òbviament, els espanyols empadronats a Catalunya. Per això només ho sabem nosaltres. Ho sentim, diguem-ne. No només ho sabem, diguem-ne. Després, en Panto. Què diu en Panto? Bé, en Panto diu: si fas un estat amb una majoria d'una altra nació, també perdràs la nació, també la perdràs, referint-se a la nació pròpia. Això era, en Panto replicava a algú, no?, que deia: és que si tardem molt a fer un estat, perdrem la nació. Sí, però és que si la fem amb una majoria demogràfica d'una altra nació, que són tants ciutadans com tu i tenen els mateixos drets que tu, i que tenen drets polítics a una nació equivocada, que és la catalana, també perdrem la nació, com perden la nació els maputxes i tots els pobles d'Amèrica perquè han constituït un estat, on aquell territori s'hi ha constituït un estat amb una majoria d'una altra nació, que són les nacions o les cultures dels colonitzadors. I la Neus, finalment. La Neus és fantàstica perquè, a més, connecta molt amb el nostre projecte. Tant de bo hi fos ara nosaltres en aquest espai perquè li faríem llegir a ella mateixa, diguem-ne. Diu: jo ja he fet els tràmits perquè m'enviïn els certificats de naixement dels meus pares, nascuts abans del 39.
tot i que els avis dels meus avis ja eren nascuts aquí. Diguem-ne que també podrien anar a buscar més enllà, però que no li cal. Per tant, està fent el que us demanem en aquest projecte també és que prengueu partit per l'alliberament del vostre poble i aneu a cercar aquests certificats que us fa, que us valida dintre del cens del poble català. Doncs aquesta piulada, diu, jo ja he començat, i no n'és l'única, en sabem que altres perfils ja han començat a fer-ho, i ens ho han manifestat altres setmanes, també per altra banda. És un tràmit que es fa en els estats, en registres civils o els registres parroquials, és buscar tota aquesta informació que ens deia d'Anques per poder certificar la idea de catalanitat harmonitzada dels estats-nació del planeta, diguem. I ara podem anar fent via per la fal·làcia de la setmana. En tenim 30-40 fal·làcies desmuntades. Seran 30-40 setmanes parlant d'això, si cal. La fal·làcia de la setmana. David, què ens diríeu? Bé, la que hem escollit avui. És català qui paga impostos a Catalunya. Una fal·làcia habitual. I hem de recordar que no, que pagar impostos no us fa membres de la cultura que té el poder polític en un territori definit. Pagar impostos simplement és una cosa que té a veure amb l'activitat econòmica. Pagues impostos i reps serveis. Diguem que amb els impostos compres serveis. Però els drets polítics o nacionals no es compren amb diners. Els drets polítics o nacionals els té qui té la nació. És una cosa que sempre hem de recordar. Bé, finalment, la Pipa ens dirà l'agenda de la setmana, em sembla que és per aquí. Hola, molt bon vespre. Hola, molt bon sentiu? vespre, Pipa. I tant, de molt bona qualitat. Som-hi. Molt bé, doncs. Bé, estrenem secció avui per tenir-vos al corrent de novetats, notícies del cens, properes convocatòries de xerrades, conferències i també altres trobades informals que anem fent de tant en tant. Jo, abans d'entrar a presentar l'agenda, m'agradaria, si em permeteu, dir una cosa, perquè ja fa anys que hi ha persones treballant en aquest projecte meravellós, que és el Cens del Poble Català, però amb prou feines fa uns 5 mesos que s'ha començat a impulsar les xarxes d'una manera més o menys organitzada. I en aquests pocs mesos s'han fet de debò que moltes coses. Per dir-ne només algunes, el dia 31 d'agost vam començar una sèrie de 10 programes als espais de Twitter des dels perfils dels companys R i David. El dia 1 de novembre vam inaugurar el perfil oficial del Cens del Poble Català i des d'aquest perfil s'han fet, comptant el programa d'avui, dos espais més d'aquesta sèrie que anomenem Cens i Rauxa. I també s'han començat a fer conferències per diferents municipis per anar divulgant el projecte i donar-lo a conèixer a la població. El 17 de novembre es va fer la primera xerrada per presentar el projecte al públic a Arbúcies i ahir, 21 de novembre, vam fer una segona xerrada a Palamós. Bé, a mi tot això no em sembla poca cosa i això que només us explico el que es veu, perquè ja us podeu imaginar la feinada que hi ha al darrere. I bé, volia posar-ho en valor. I ara, dit això, la feina no s'atura, però bé, no només no s'atura, sinó que començarem el 2023 amb més energia que mai. I ara sí, una mica a l'agenda, tema de xerrades per terres catalanes. Estem en vies de tancar de cara al mes de gener Banyoles, Olot, Tremp i Esparreguera. A mesura que es vagin concretant us anirem informant de les dates. I bé, dues coses també molt importants que passaran aquest mes de gener. Dia 1 de gener tindrem operativa la pàgina web del cens, censdelpoblecatalà.org, on podreu consultar tota la informació del projecte, llistat de requisits i documentació necessària per censar-se.